explicaré com gravar un stop motion. Per començar necessitareu o un mòbil o una tauleta, el que vulgueu, i una aplicació per fer stop motions. Nosaltres hem triat PicPac. És gratuïta i funciona molt bé, a mi m'agrada molt. Després necessitareu triar en quin espai dureu a terme aquest stop motion. Si voleu fer damunt d'una taula o al terra. Després haureu de pensar els suports per gravar, si gravareu en horitzontal o en vertical, el material que fareu servir i sobretot una bona llum. Quan ja ho tingueu tot preparat, llavors haureu de pensar a la història, en el títol, la història que voleu expressar, i llavors us haureu de fer un guió. En aquest guió haureu d'escriure el material que fareu servir, l'escena, explicar què sortirà en aquesta escena i quin fons fareu servir. Si es veurà la taula blanca de fons, en aquest cas he posat, o el fons que vosaltres vulgueu fer servir. Si és un paisatge, si és un dibuix, si és d'un color fixe, com vulgueu. I la història l'heu d'anar dividint en diferents escenes que anireu gravant. És a dir, jo utilitzaré la taula, fico la tablet en horitzontal amb aquestes caixes, de forma, miro que no hi hagi moltes ombres, de forma que el fons del dibuix o de la imatge que tindré és la taula, com veieu. I llavors aquí sota anireu col·locant tot el material i anireu movent a poc i fent les fotografies. He utilitzat aquest fons, aquest mapa, que com podeu veure és el fons de la tablet. He col·locat 2 llibres perquè aguantin la tablet recta. Un cop tingueu muntat l'espai en el que ho fareu, és important que l'espai no es mogui més, perquè la tablet o el mòbil en què ho feu ha d'estar sempre quiet. I quan ja ho tingueu, podeu començar a fer les fotos. Ara us faré un petit exemple. Ara us ensenyaré un petit exemple de com es fa, només perquè veieu com funciona. Quan heu entrat a l'aplicació PicPac, li doneu aquí a Take a Photos, veieu que em surt ja el fons preparat, i aquí on fica Auto li poseu Manual, d'acord? De forma que vosaltres anireu fent les fotos tocant aquest botó d'aquí. Jo el que he fet és, tinc allà una barca preparada, i el que faré és que veieu com es mou. Llavors, la col·loco que es vegi només una punteta des de la tablet. Ho veieu? Que es veu una mica... Així, veieu que es veu una miqueta? Doncs ara li faré una fotografia. Ja l'ha fet. I ara heu de moure una miqueta molt petita la barca. Heu de tenir molta paciència, ja us ho dic. Veieu? I ara li torneu a donar a fer la foto. I torneu a moure la barqueta. Una miqueta. No sé si s'aprecia, però l'aplicació aquí us deixa una foto... Mireu, a veure si ho veieu. Us deixa l'espai on estava abans, perquè ho veieu, es deixa una foto ben fluixeta perquè vegis quan heu mogut. Això és una cosa que té l'aplicació que està molt bé, perquè així tu saps com estaves col·locat anteriorment i el tros que l'acabes de moure. Li tornem a donar a fer la foto. Tornem a moure. Tornem a donar la foto. Tornem a moure. La foto. Veieu que ja va avançant? I així ho podríeu fer fins a 30 vegades. Jo he fet així que es mogui una barca, però podríeu ficar un nino i que anés movent a poc els braços, o que anés avançant, o que sigui un cotxe, una moto, el que se'ls acudeixi. Això, la creativitat, com vulgueu. Ja he fet unes quantes fotos.
Ara, perquè veieu més o menys com queda i com funciona, quan ja heu acabat, diguéssim, la seqüència, li doneu a l'stop i us sortiran totes les fotografies que heu fet. Bueno, primer les he de triar totes, perdó. All pictures i li dono al play. Veieu com es va movent? I us surt l'exemple. Si hi ha alguna fotografia d'aquí que no us ha quedat bé i no la voleu, la podeu esborrar i no la trieu. Vale? Un cop jo ja he triat totes i m'agrada el tros que he fet, li donem a la fletxa aquesta d'aquí. D'acord? Us farà ficar un títol, us dirà si voleu que vagi més a poc, vale? Per exemple, vaig a moure'l, aquí li vaig a posar prova. Aquí podeu escriure dirigida per i podeu ficar el vostre nom. Val? Aquí podeu ficar el títol, el tipus de lletra que us agradi per al títol. I després aquí ho podeu preveure, ho veieu? I així és com quedaria. Penseu que aquests exemples, perquè veieu... Ara veieu que li he posat més lent. Si no us agrada, doncs li doneu que vagi més ràpid. Això com vosaltres us agradi, depenent de la història que vulgueu explicar. Vale. Un cop ja està fet això, li dieu crear vídeo. D'acord? Anem a crear vídeo. Llavors aquí us dona unes opcions, que són aquesta que és el micro, perquè vosaltres podríeu estar narrant la història. Llavors, si feu així, el que hauríeu de fer quan digui un és que hauríeu de narrar la història que voleu explicar. És a dir, hauríeu d'haver preparat una narració i hauríeu d'estar dient la vostra narració mentre hi ha el moviment, de forma que després quedi gravat. D'acord? Llavors quedaria gravat. Si no voleu posar-li veu, vaig a cancel·lar el que he gravat i podeu posar-li música. Aquí a PicPac us dona unes quantes. Jo me vaig a triar aquí aquesta i aquesta. Vale? Si aneu aquí al núvol, ara no perquè no tinc internet, ho podeu fer tot sense internet. Després ja necessitareu internet, però al principi podeu estar gravant i fent les fotos sense. Jo triaré una que ja la tenia descarregada, trio aquesta, per exemple, li dono aquesta, li dic que ja està, ara està carregant. I com podeu veure, la música sona igual que el vídeo va avançant. I ja estaria el vostre vídeo. El podeu compartir a les xarxes o en el botó rosa el podeu descarregar a la tablet o al vostre mòbil.